Desconnecta per poder connectar. Ei, què et passa que no piules? Estic fotuda. És l'Albert, tia, ho hem deixat córrer al final. Què dius? Però si estàveu superbé. Doncs no, n'estava farta. Si és que si volia parlar amb ell havia de ser pel mòbil. Ja, jo conec uns quants d'aquests. No aixecava els ulls de la pantalla, és que ni quan sortíem a sopar. Que fort. Jo a vegades em sento fatal quan estic al bar de la Bíblia amb la gent de l'Insti. Tinc la sensació de que tothom té converses molt més interessants amb gent pel xat que jo, que estic allà. Ja, està tan enganxat. Saps el dia que el profe de mates li va prendre el mòbil? Ens va estar tota la tarda de mal humor i al final ens vam acabar discutint per no sé quina xorrada. Al meu germà li passa el mateix amb la Play. No pots ni dirigir-li la paraula i moltes vegades es presenta a sopar com si et perdonés la vida i després em va dormir tard amagat dels meus pares. Sí, sí, com l'Albert. A vegades em sembla que si el vull fer adonar que ha perdut el control de la situació, li hauré de penjar un vídeo al YouTube. Doncs mira, no seria mala idea. Les eines TIC t'han d'ajudar a comunicar-te, no aïllar-te socialment. Si prefereixes connectar-te abans que estar amb els teus amics, tens un problema. Les conductes addictives es poden tractar. Parla'n amb una persona adulta i podreu contactar amb especialistes.